proposo fer un ritual preestudi. Què significa això? Fer una sèrie de coses, sempre les mateixes, abans de començar les teves sessions d'estudi. Per què t'ajudarà? T'ajudarà a interioritzar una rutina que a poc et farà estar més present en el moment actual i estar més concentrat, cosa que et permetrà rendir més i que siguin més profitoses les teves hores d'estudi. Quin podria ser el teu ritual? Doncs primera cosa que podries fer. Si hi ha algun aspecte que et neguiteja, apuntar-lo en un paper i serà com fer l'aparto, l'apunto en un paper i ja m'hi preocuparé més tard. Segona cosa que hauries de fer. Deixar el mòbil en mode avió o totalment en silenci, sense vibració i dins un calaix. Tercera cosa que podries fer en el teu ritual preestudi. Comprovar que tens tot allò necessari a sobre de la teva taula. Els post-it, els subratlladors, tot a lloc. I l'altra cosa que pots fer abans de començar a estudiar és anar al lavabo, perquè no hi ha res més ineficient que tenir-ho tot preparat. Seure i dir, m'he d'aixecar, anar al lavabo. Això ho has de fer sempre abans. Aquí pots afegir totes aquelles actuacions que tu vulguis i et recomano que sempre les facis en el mateix ordre prèviament a posar-te a estudiar.